Molt bon dia, és 18 de maig, és la 1 del migdia. Escolteu, benvinguts a la fase 1. Ja sabeu que aquests dies hem estat parlant sobre com entrem a la nova fase. Avui ja hi som en ella, no tenim gaires incidències, no hi ha hagut incidències destacables, vull dir que s'està entrant en aquesta fase amb normalitat. Sabeu que avui els comerços i els restaurants poden obrir les seves botigues amb no tantes restriccions com tenien fins ara. Els restaurants estan obrint molts les seves terrasses, els comerços també, ja no cal que demaneu cita prèvia i podeu accedir-hi. Recordeu també els empresaris que avui obriu, els comerciants que obriu, heu de tenir a disposició dels vostres clients el gel hidroalcohòlic i també en cas de que no tingueu una botiga molt gran, doncs haureu d'atendre individualment els vostres clients. En això també, en quant als restaurants, els que ocupeu avui o que obriu terrasses, recordeu que teniu el 50% de la capacitat i la distància de 2 metres entre comensals, entre taula i taula, i també l'ús de gel hidroalcohòlic. Escolteu, coses noves que a partir de demà veureu. Obrim el cementiri en el seu horari normal. Els que vulgueu anar-hi, sapigueu que a partir de demà estarà obert el cementiri en el seu horari normal, respectant sobretot les distàncies de seguretat i l'ús de mascaretes a l'hora d'entrar al cementiri, i tampoc no fer aglomeracions a les entrades o les sortides, que això són la normativa i els consells que anem dient durant tots aquests dies. Més coses, també els que aneu a pescar i els que sou caçadors, sapigueu que a partir d'avui també teniu la possibilitat de fer-ho en totes les diferents modalitats. Els de pesca recreativa ja podeu anar a pescar. Recordeu que voleu anar a les platges, que no està permès l'ús de les platges per pescar en horari en què poden anar-hi els banyistes, els que estan fent ús de l'aigua de manera esportiva. Doncs, si respectem això, tots els que podeu anar en barca a partir d'avui també i els que podeu pescar des de les roques, que m'enviàveu missatges, a partir d'avui ja podeu fer-ho, també els caçadors. Escolteu, coses que veurem en aquesta setmana. Estem preparant per obrir els jardins del monestir perquè podeu anar-hi a passejar també. Sabeu que estem fent obertura d'espais per tal que la gent pugui circular i que no s'acumuli gent, com la mesura que hem pres a la barana de mar. Doncs també sapigueu que a finals d'aquesta setmana tindrem oberts els jardins del monestir perquè pugueu entrar i passejar. També, recordeu, es farà amb una limitació de la capacitat. Vull dir que també estem treballant en això. I a partir de demà us podré informar de com està anant la distribució de les mascaretes infantils, que demà farem el missatge des del pavelló, on estarem preparant les mascaretes infantils perquè arribin individualment a cadascú dels infants entre 3 i 15 anys de la nostra ciutat. Doncs fins aquí el missatge d'avui. Espero que gaudiu de la fase 1 amb prudència i respectant, com sempre, les mesures d'autoprotecció. Ens veiem demà.